El fet de poder fer aquest concert interactiu entre els nens de síndrome de Williams, l'Orquestra de Cordes del Món, l'Associació Catalana Síndrome de Williams, l'Escola Maria Greber i l'Institut Català de Musicoteràpia, per nosaltres va ser una fita molt especial. Se sap que aquests nens tenen un ritme precís, que tenen una gran entonació, una capacitat creativa i unes ganes de transmetre el que senten a través de la música. El resultado de la experiencia fue algo increíble, fue felicidad extrema, fue mágico. Entonces los padres, los niños se lo pasaron estupendo. El objetivo de la actividad era ofrecer un espacio lúdico para los niños y las familias de la Asociación Catalana de Síndrome de Williams, ofrecerles un espacio lúdico con un trasfondo musical, que es precisamente lo que trabajamos con ellos y para lo que ellos tienen mayor potencialidad. Doncs, com a música, el que va significar per mi aquest concert va ser una experiència molt enriquidora, tant a nivell personal com musical. El fet de poder tocar un tipus de música més oberta, que arribi la gent i notar aquesta interacció amb els nens o amb els pares o amb els que som allà, doncs et dona una gran riquesa a nivell musical. És una experiència que em va fer emocionar-me molt. Durant tota l'estona que va durar l'acte vaig estar més pendent de l'emoció, del que estava passant, que realment del que estaba fent de so. Bueno, hubo un momento muy especial en el concierto, que es con el que yo mejor me quedo, que creo más representativo, que fue cuando Didac Ruiz tocó un ritmo africano y Alexandra improvisó sobre ese ritmo unos cantos que, bueno, le salieron de dentro, ¿no? Literalmente. Entonces fue como un momento así de máxima emotividad en esa jornada. Tinc que dir que és una oportunitat per nosaltres, per les famílies, per ells, per tots, perquè per nosaltres és com tindre un nen que sabem que té moltes qualitats, però no sabem com un regal, no sabem com obrir-lo. Llavors, ells tenen les tècniques d'obrir, saps? El recuerdo que extraigo más importante para mí de ese día fue ver la felicidad de todos.